nosaltres, les patates de Sant Tomàs són un reconeixement a totes les persones que atenem i donem suport. És un projecte que ens il·lusiona. Ha fet créixer el nostre sentiment de pertinença i, a més, dona valor a la feina que fan aquestes persones. En aquests moments, les patates de Sant Tomàs ja estan a més d'un centenar d'establiments d'Osona i també en els supermercats Bon Preu i Esclat de la comarca. El gran repte ara és fer el salt a les comarques pròximes i aconseguir que les patates de Sant Tomàs puguin trobar-se en el futur a qualsevol punt de Catalunya. Per nosaltres, Sant Tomàs és una entitat que és un emblema de la comarca, que és un orgull de la comarca i que és un dels exemples que jo penso que Osona sempre ha estat capaç de liderar, de no mirar-nos els campanars, sinó de treballar conjuntament tots els pobles i ciutats de la comarca. La importància del treball i el talent que hi ha darrere, de l'esforç que hi ha, de la passió que es posa i la voluntat de superació contínua que hi ha perquè aquest producte sigui un producte de la màxima qualitat, de la màxima qualitat humana i també de la màxima qualitat de producte. Agrair a la Fundació Sant Tomàs tota la feina que porteu a terme des de fa moltes dècades per garantir una vida digna a tothom. Una vida al màxim independent i autònoma. I tenir feina és molt important, més per les persones per Sant Tomàs. Tenir feina vol dir tenir un sou, una rutina, també un lloc per relacionar-me i, a més, treballar fent les patates a Sant Tomàs també ha servit viure de forma independent en un pis amb tres companys més. La qualitat, també, dels valors d'una societat es mesura, sobretot, per quin és el nivell de vida i d'oportunitats de les persones que, per les circumstàncies que tinguin, estan en una situació de més vulnerabilitat. Us animo a comprar les patates de Sant Tomàs.